Torellano ha golejat el València més tall en un partit on els jugadors de Paco López han eixit més experts i han tingut el punt de mira més afinat. Tant que en el minut 21 ha arribat el primer gol dels blanquiblaus, Joan Castillo, que boteja a plaer una falta treta per al Colea. Tres minuts després, Luis Gil ha fet el gol curós del partit, després d'una falta de coordinació entre el porter i la defensa valencianista. El col·legiat no ha vist fora de joc. Dos gols en contra que no han fet baixar els braços al Mestalla. Isco ha tingut una molt bona ocasió, però Maestro ha estat molt encertat. Tot en un moment on el filial valencianista jugava en 9 menys per l'expulsió de Lillo. El tercer de la desprada l'ha fet Fernando Martín de cap. Amb el 3-0, el Mestalla ha jugat millor i ho ha intentat tot, però Maestro ha estat insuperable. Los errores puntuales nos cuestan partidos. Yo creo que el Valencia B se vaya hoy sin marcar de este campo, pues es jodido, ¿no? Los goles a veces no sabes si son más error del contrario que acierto tuyo, y en este caso yo creo que han coincidido las dos cosas. En esta categoría tan igualada, las jugadas a balón parado se hacen fundamental. Y bueno, estamos teniendo acierto porque tenemos gente que va bien por arriba y gente que ejecuta bien. Es importante trabajar este tipo de acciones. Capítol ja de classificacions en esta categoria. Classificació, primer on Tinienta amb 15 punts, segon Mallorca ve amb 14, també 14 per Sant Andreu i 13 per Alcoyano, els 4 en el mateix lloc de disputat en la tercera categoria. També està el Denia en el lloc número 5 amb 13 punts, l'Oriol la Fupa al lloc número 8 amb 8 punts, el 10 per Alacant amb 7, l'11 per la Vila Senyora també amb 7, i ja per la Cua Mestalla amb 4 punts, Espanyol ve 3, Gavà 2 i Terrassa 1 en lloc de la mateixa de descens de categoria. Per la pròxima jornada, així serà. Gavà, Dénia, equip valencians, Benidorm, Sant Andreu, Oliver, Alcoyano, un del derbi de la comunitat.